participatius que hem triat. Hola, ara us presentaré una de les propostes de les propostes participatius, que són les grades cobertes al camp de futbol. El camp de futbol de Sant Mateu hi acudeix molta gent, tant la setmana com els caps de setmana. Gent de totes les edats que acudeix al recinte per jugar per al futbol. Actualment, les grades que tenim al camp de futbol de Sant Mateu són molt velles i molt petites, i per això les volem canviar i alhora aprofitar per fer les cobertes, perquè així els que hi vagin es vulguin quan plogui i pugui seure més còmodament la gent. Cal modernitzar i adequar les instal·lacions a les necessitats de tots els que utilitzen l'espai, per seguretat i perquè l'espai sigui més agradable per tots aquells que l'utilitzin. Aquesta és una proposta de la que podria gaudir molta gent i es considera molt important per poder afavorir que vingui cada vegada més gent al futbol. Les grades haurien de ser clavades al terra i no com les que hi ha ara, que són de plàstic. Així seria com un exemple de com podrien ser les grades. I normalment la gent, quan fa vent, molt fred o plou, va dins del bar perquè les grades, ja com he dit, no són cobertes, doncs no s'hi fica entrar. I jo, que hi vaig molt, crec que notaria una gran diferència en la quantitat de gent que es posa a les grades d'ara i després de fer el canvi. I gràcies. Thank you.